seguim parlant de música i amb una persona que m'encanta parlar de música i de moltes coses, moltes vegades divertides. Mike, bona nit. Bona nit, DJs de Lleida, bona nit, Manel, i bona nit a tots els que veieu Lleida Televisió en directe els divendres i els que ens veieu després a YouTube, ja ho sabem, això. Avui tenim la segona part d'una sèrie molt guapa, molt xula. A més és una coseta d'aquestes que, sobretot als DJs, ens encanta buscar per internet i aquests vídeos que fan un mix de diverses versions i tal. Sí. Ens encanta. Aquestes i també aquelles que en anglès sembla que diguin alguna cosa en castellà o en català. Això també ho farem un dia. Ho farem un dia. Sí, ho farem. Avui tenim la segona part de música robada. Hi ha cançons que són inspiracions, còpies, plagis. Hi ha tot un ventall de possibilitats, hi ha tot des d'una simple inspiració que molt de lluny et recorda una altra cançó fins al plagi i la còpia descarada. I el que van comentar l'altre dia també, Mike, que influeix molt un artista. Si el Michael Jackson estigués avui en dia, podria ser que hagués canviat tota la música en general? És possible. Jo penso que artistes... Que ho van comentar l'altre dia i pot influir tant els que han desaparegut abans de temps com els que encara continuen. Perquè, per exemple, el Stevie Wonder, que encara està viu, encara fa música, si ell fes anys que ens hagués deixat... O Elton John, o molts, moltíssims, Paul McCartney, etc. És a dir, realment és cert que com que la música avança per evolució, sempre agafa elements de música anterior, agafa coses de música anterior. I els grans artistes, quan més temps són vius i quanta més obra tenen i quan més poden aportar, més influencien a tota la música en general, no? Això tens raó. Perdona, ja saps que m'agrada molt fer alguna interrupció, però, per exemple, Joy Division van gravar oficialment 2 discos, no? Joy Division, si encara estigués avui en dia, que s'han inspirat amb ells, els YouTube, s'han inspirat molts grups, la música també hauria canviat. Per això diem de que tot va evolucionant i depèn de qui estigui i qui no estigui. Sí, i sempre es prenen elements d'altres artistes si hi són. I si hi són i han fet moltes coses, es prenen més coses. Tens tota la raó del món, és així. Avui el primer que veurem és Robin Thicke i Pharrell Williams. Blurred Lines, que és un tema del 2013, que sona així. Atenció, no és poca cosa, perquè aquest tema té 833 milions de reproduccions a YouTube. Mare meva, increïble. Però resulta que és una còpia, inspiració, digue-li com vulguis, d'un tema molt conegut, que va ser número 1 als Estats Units, superconegut, un dels més coneguts de Marvin Gaye, que es diu Got to Give It Up, del 77, de l'any 77. De fet, hi va haver una demanda de la filla de Marvin Gaye i després d'una llarga batalla judicial, la família Gaye va cobrar 5,3 milions de dòlars. I ara que hem escoltat aquest trosset del tema de Robin Thicke i Pharrell Williams, anem a escoltar l'original del qual van robar el ritme, que és aquest. Què? Si sembla o no? Home, i bona música que és, Home, sí. I bona música. Evidentment, parlem de grans artistes. En quin dels dos ens quedem? Hòstia, és que Pharrell Williams, hòstia, nen, complicat, és molt crac, Però clar, Marvin Gaye, hòstia... Mare meva, inspiració de moltíssims artistes. Totalment, i tant. Número 2 que veurem avui és un altre dels grans, també tenim grans artistes avui, molt grans. És que si dic el nom ja sabeu, George Harrison, o sigui, a veure, i el seu tema probablement més... Home, té grans temes, no? Però probablement el seu tema més conegut, més celebrat, és My Sweet Lord. El meu dolç Déu, seria la traducció. I la història és aquesta. Delaney Bramlett
és que ho tinc aquí apuntat, tinc la xuleta perquè, clar, tampoc ho recordo tot de memòria. Una vegada va tocar la melodia de He's So Fine, de Chiffons, i va cantar un trosset a prop de Harrison. Quan la va escoltar a la ràdio, va parlar amb Harrison i li va reclamar crèdits. Escolta, com has utilitzat aquest tros d'aquesta cançó sense dir que no és teva. Un any després es va posar una demanda, però va ser desestimada. No va progressar. Però després, implícitament, amb un reconeixement de que havia, en certa manera, robat o s'havia inspirat intensament, digue-li com vulguis, amb l'original de Chiffons, Harrison va oferir $150.000. Ell no havia hagut judici ni demanda, però ell va dir, saps què? Vaig oferir-los $150.000. La discogràfica va demanar molt més. I finalment van negociar i Harrison va acabar pagant $600.000. Anem a escoltar primer anem a escoltar l'original, un trosset de l'original de George Harrison, My Sweet Lord. My sweet Lord, my Lord. I ara escoltem la cançó en la que es va inspirar o que va robar, o digue-li com vulguis, que és He's So Fine, de Chiffons. She's so fine, wish she were mine. That handsome boy over there, one with the wavy hair. I don't know how I'm gonna do it. Què? Molt semblants, que sí? Moltíssim. No són iguals idèntiques, però, home, els acords, la melodia, dius, hòstia, nen. Home, és que inclús jo crec que el mateix artista, si tornés a fer la mateixa cançó, tampoc seria igual. No, perquè això fa molts, que en directe fan canvis i tal. Però jo penso que aquí el parentiu, la semblança, el morro, és molt clar, no? Molt. Sí, i és George Harrison, que és un dels grans. En teoria és un que ha ensenyat a fer música a molta gent, com aquí diu, i que ha inspirat. Número 3 dels que veurem avui són The Beach Boys. Un grup de músics blancs, de pijitos, s'han posat molt de moda als 60. Tinc entès que els Beach Boys, abans que els Beatles, gravaven al mateix estudi. Això no ho sabia. Aquesta me l'apunto. És curiós, però sí. Gravaven al mateix estudi i, bueno, gravaven abans dels Beatles, abans de que sortissin o siguessin coneguts els Beatles. Prenc nota del detall. Aquesta cançó, Surfing USA, és de l'any 63 i la coneixeu segur, és aquesta. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be surfing. Sí, no? Sabem quina és. Bé, doncs, aquesta va ser una de les primeres demandes de plagi a la història de la música. Els Beach Boys van dir que era un homenatge a Chuck Berry. Concretament, aquesta cançó de Chuck Berry, aquesta. They're really rocking in Boston and Pittsburgh, PA. Exacte, el Sweet Little 16, que segurament la coneixeu, que és del 58, 58 i l'altre és del 63, per tant, al final van arribar a un acord, en comptes d'arribar a judici van arribar a un acord, i es van cedir els drets de Surfing USA de Beach Boys a l'editorial de Chuck Berry. O sigui que finalment qui va acabar guanyant la pastufla, la pastora Vega, qui va acabar guanyant la pasta del tema aquest de Beach Boys va ser Chuck Berry. O sigui que van reconèixer que sí, que bé, era un homenatge barra còpia, barra... Tu què opines, tu? Home, jo crec que és el que hem dit sempre, de que als Beach Boys els encantava aquella cançó, es van animar, la van gravar i van dir ha quedat molt semblant, però està molt bé la cançó. Manolo, aguántame el cubata. Vinga, tira. Jo es comença així, perquè dius, tio, però com es pot tenir tant de morro? M'entens? Moltíssim. A més, una cançó que... I jo sé que hi ha gent que ha fet versions a vegades pensant que no tindria èxit i han dit, bueno, com no tindrà èxit, doncs cap problema. Però és que és molt descarat. Anem a la següent cançó. És que hi ha casos que són l'hòstia. Aquesta sí que és... Bueno, aquesta és terrible. Terrible. A veure si la coneixeu. Aquesta.
Exacte, jo crec que molts hem ballat en el seu dia, els que tenim una edat, no? I altres, i tu o jo l'hem punxat. Vanilla Ice, Ice Ice Baby. És una cançó de l'any 81 que actualment té 475 milions de reproduccions a YouTube. Va ser top 10, o sigui, entre els 10 més venuts, a 22 països del món, dels quals en 7 va ser número 1. Número 1 a 7 països del món. I és la primera cançó hip-hop a la història de la música que va arribar a número 1 al llistat Hot 100 de Billboard, als Estats Units, que és el punt de referència de llistes d'èxits a nivell mundial, perquè ens entenguem, no? I els representants legals dels artistes originals van demandar a Vanilla Ice, però van arribar a un acord secret sense judici. No se sap quanta pasta van pagar i quan van cobrar els altres. I anem a veure de quina cançó és que ho van samplejar. O sigui, ja ho van admetre que... No, o sigui, directament. Robat amb tot el morro del món. No, aquí ja és a mano armada. Exacte, atraco a mano armada. D'aquesta cançó, aquesta és l'original. També la coneixem, no? Under Pressure. A veure, Queen i David Bowie. O sigui, però què m'estàs contant? O sigui, com robes a dos artistes d'aquest nivell? Tu estàs boig, tio? Sí. Però la qüestió és que va ser número 1 a pila de països, va guanyar molta pasta i al final doncs van arribar a aquest acord, de manera que encara li va sortir bé la jugada. Com a curiositat final us comento que Under Pressure de Queen i Bowie va sortir d'una jam session així improvisada, van començar a cantar, a tocar, allò, en plan tonto, a lo tonto, allò, en plan, una jam tonta, en un estudi de gravació suïssa. I d'una cosa tonta va sortir un número 1 mundial com Under Pressure. Vull dir que... Molt èxit. Clar, això només ho fan els grans. Va, anem a fer una cosa i fan un número 1. Això ho fan els grans. Home, jo crec que també el Vanilla Ice també va ser una festa d'aquestes improvisada que van posar la base amb una... i van dir, pues queda bé. També pot ser, però és que hi ha més. Per acabar, us dic que la idea del Ice, Ice, Baby, que és part de la gràcia de la cançó, també està robada. Està robada d'aquí, d'això. Ice, Ice, Baby, the black and gold. Ice, Ice, Baby. School Days, Ice Ice Baby, que és del 88. O sigui que el xaval... A veure, no sé com explicar-t'ho. Original tampoc ho era molt. Sí, número 1, molt crac. Sí, això se li reconeix. Però... Déu-n'hi-do, no? Bé, bueno, era mig DJ, perquè agafava cançons d'aquí i d'allà, les barrejava, però després les publicava. Bueno, espero que us hagueu divertit quan heu trobat curiós, Mike, jo te diria moltes cançons, perquè jo sé de diverses cançons que han fet moltes històries. M'agradaria fer la menció, per exemple, la de Verb, el grup Verb, que van fer una versió de la cançó de Rolling Stones que es titulava The Last Time, i que primer els Rollins van denunciar, van guanyar, els hi van treure els beneficis, els royalties de la cançó, però que després els Rolling Stones van tornar, uns anys després, els hi van dir, vinga, va, us deixem que guanyeu una mica de pasta amb aquesta cançó. És que farem més parts. No ens quedarem... Avui hem fet la part 2, això és la part 2 de música robada, però la sèrie música robada en farem molts més de capítols, perquè com tu dius hi ha molts casos molt curiosos i molt interessants d'explicar i d'escoltar i de pensar, més que res perquè et fa pensar, hòstia, s'assembla o no s'assembla, hi ha casos descarats, casos que no tant. Farem més capítols i jo crec que us encantaran. Gràcies per haver estat amb nosaltres. Mike, per teva paciència, Manel. Que t'agrada molt la broma, que jo sé que t'agrada. No, t'anava a demanar un acudit, però jo crec que avui ja és molt apurat demanar-te un acudit de DJs o de música. Però, i si no ho prepares pel següent dia. És que jo sempre l'explico. Crec que el vam explicar fa molts vídeos enrere, molts programes enrere. Avui és el programa número 60.
programes. 60, mare meva, 60? 60. Sembla que era ahir, que van començar a fer el tonto davant de la càmera tu i jo. Però explica que vaig explicar una vegada. Ho explicaré en castellà. ¿Qué le dice la aguja al disco? Ja li diu. Termina rápido, cariño, que lo haremos por detrás. La tinc aquí, La tinc aquí, La tinc aquí. Ai. Quina por. Bueno, escolta, espero que us hagi semblat simpàtic, divertit i que hagueu rigut una estona. Una coseta que vull dir. Moltes vegades parlem de cançons aquí i no sols hem d'escoltar la música que surt avui en dia, sinó aquestes que hem fet menció. Estaria molt bé que escoltéssiu aquestes cançons perquè són tots uns clàssics. Són els clàssics que són la base fundacional de la música actual. Exacte. Sí, és veritat. Exacte. Ens veiem el proper divendres. Moltíssimes gràcies, és un plaer. Igualment. I fins la setmana vinent. Adéu, macos. Adéu, Manel.